L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha lliurat les claus de 60 habitatges de protecció oficial edificats per la cooperativa d'habitatge del sindicat UGT al carrer Ciutat de Granada, el 22 arroba. Vam accedir a través de la UGT, estàvem apuntats de fa uns quants anys i ens van cridar, va sortir la promoció, ens interessava, ens vam apuntar. Estàvem a la reserva, però suposo que degut a la situació, doncs finalment ens van trucar. I ens ha tocat un dels pisos. És un pis de 78 metres quadrats, 3 habitacions, una cuina, parquet, calefacció, no sé, un saló, una miqueta de terrasseta, un saló bastant gran, molt, molt maco, espectacular, molt xulo. A veure, per lo que és avui en dia un solar aquí a Barcelona ciutat, preu-qualitat, estupendo. Estem molt contents. De fet, el consistori ja va anunciar fa uns dies que impulsarà un parc d'habitatge de lloguer assequible amb la construcció d'un primer paquet de 1.000 pisos amb preu públic regulat. La gent continua necessitant habitatges dignes doncs, per poder anar a viure. I en aquest sentit, l'aposta pel lloguer és una aposta important. No és excloent, però en tot cas, des del nostre punt de vista, és molt important i que pugui estar regulat per un preu públic. La prioritat número 1 de l'Ajuntament de Barcelona és que es creïn llocs de treball. La segona, perquè hi hagi convivència i cohesió social, habitatge. Habitatge digne. Sense habitatge digne no es aconsegueix convivència, no es aconsegueix cohesió social. L'alcalde també ha demanat a la cooperativa d'habitatge del sindicat UGT que continuï la seva col·laboració amb l'Ajuntament per fer possible la construcció de més pisos protegits a Barcelona.